Hola i benvinguts a una nova edició del programa En Xoc. Durant els pròxims minuts, el nostre esport serà protagonista a la Pobla Televisió. Comencem el programa amb la Fira de l'Esport. Un any més, els clubs esportius van participar de la Fira de Reis. Amb la seva presència, ajudaven a completar el programa festiu i també a promocionar les seues disciplines entre els menús de la Pobla. La Fira de Reis, instal·lada al pavelló, va compartir espai i programa amb la Fira de l'Esport un any més. El pavelló va ser un recinte ferial pel qual passaren centenars de persones. Famílies senceres van gaudir de la programació preparada per als tres dies. Per a tots ells es va preparar un ampli programa d'actes on l'esport va tenir un any més un protagonisme especial. Els clubs esportius van respondre i van participar per tal de donar entreteniment. Els que formaren part de la Fira de l'Esport aprofitaren per a promocionar els seus esports i donar a conèixer els clubs o escoles que li donen suport. Un dels principals reclams va arribar per part de l'estand del Vallbonense. El club de futbol de la Pobla va habilitar un camp inflable per a poder disputar partits en format reduït. Per ell passaren tant diferents equips de l'escola Blanqui Roja com tots els que volgueren practicar futbol durant la seva estada a la fira. El que hem fet és parlar amb els xiquets de futbol 8 i entrenadors de futbol 8, que són de 6è de primària fins a 4 o 5 anyets, i cada horeta van passant un dels equips i van estant així, juguen a més del futbol, també al bàsquet o als inflables que n'hi ha. Hem muntat així, que són un partideig de 3 contra 3, queda un poc menudet, l'any passat era alguna més gran, que teníem alguna més d'espai, i també tenim les porteries, que és un poquet per afinar la punteria, i tenim ahí 100 punts, 10 punts, doncs són les dues cosetes que hem anat poder fent. I si es podia jugar a futbol, el bàsquet no va ser menys, i el Club Bàsquet Pobla va instal·lar un stand en el qual es podia jugar a l'esport de la cistella tant de forma individual com en partits. Este és un dels clubs que mai falta a esta fira i per a ells estar allí és una oportunitat de promocionar-se. Creo que es el tercer año y bueno, en principio normalmente lo que hacemos es poner dos canastas, una de básquet y otra para mini, y bueno, y se acercan los niños y a lo mejor le proponemos, pues si son varios, que hagan algún tipo de competición, 3x3 o 2x2, y bueno, si es algún niño que viene solo, pues le proponemos una serie de tiros para que, bueno, por lo menos tengan un poquito de diversión. I un dels que sempre alcen molta expectació són les activitats que coordina l'associació Quercus. A la part de fora del pavelló, un rocòdrom xicotet i una tirolina van ser un dels punts amb més visites de la fira. Tots els xiquets i xiquetes volien passar per l'experiència de pujar la paret i després tirar-se. Diferents monitors van fer que tots pogueren gaudir d'una tirolina que va tenir molt bona acceptació. Nosaltres en la Fira de Reis fem turnos d'unes 10 persones així, perquè el que tenim muntat és un rocòdrom, que sí que es pugen escalant i després es tiren en tirolina. I res, estem muntant bragueros, ajudant els xiquets a escalar, assegurant-los, tirant-los per la tirolina i frenant-los. I si d'esports tractava la Fira, és que no podien deixar d'estar eren els membres del Club de Pilota Valenciana. Allí els xiquets i xiquetes van poder conèixer de prop les clàssiques equipacions roja i blava. També els materials amb els quals poden protegir-se les mans per a jugar al nostre esport. Al mateix lloc es va habilitar un espai per a que els menús jugaren a raspall. És la primera que participem així en la Fira de Nadal. Va estar xicot d'exposició per a la gent veig els diferents tipus de pilotes que tenim, com es preparem, les partides que juguem, i per xiquets hem fet una petita activitat de raspall, com podeu veure que estan jugant així uns companys, que és la forma més fàcil que tenen la gent d'incorporar-se al món de la pilota. I encara que sense estar en fixe, les exhibicions d'altres esports tampoc faltaren. Un bon exemple van ser les classes obertes i les demostracions de ball de les escoles de hip-hop i gimnàstica rítmica. Dijous va ser l'hora per als grups de hip-hop i el divendres per als de gimnàstica. Moment de mostrar el resultat de les diferents hores d'entrenaments que fan durant la setmana. Encara que som 110 alumnes a l'escola, ara al pillar la gent en vacances, doncs més o menys han vingut un 70% dels alumnes, no puc vindre tots. I bé, il·lusionats, perquè sé tot el que sigui ballar pels pares, per la gent, ells encantats, i anem a poder fer almenys una xicota de mostra de cada grup d'edat, una cosa tots junts, una peça tots junts, i ja està. I això és un al·licient també per als xiquets, per seguir treballant, perquè no s'oblidin les coreografies, per fer coses xunts, tant muntant les festes com les Nadals, que són tan emotius, i així que molt contents. El que estem fent avui és una xicoteta demostració del que consisteix una sessió de gimnàsia rítmica. Hem començat fent una cançoneta per tal d'entrar en calor, ja que avui fa tant de fred,
Després hem fet un xicotet d'escalfament. Nosaltres l'escalfament el dividim en dues parts, perquè tinguem una part on treballem més la flexibilitat i una altra on treballem més la tècnica corporal. En el club, la part de la tècnica corporal i la flexibilitat són més llargues, en les xiquetes i xiquets d'iniciació més curta, perquè no tenim tant d'horari. I ara després hem fet unes fileres en les quals també pues, treballem alguns elements, que així pots veure les xiquetes pues, i els xiquets com ho han fet millor i corregir-los. I ara acabarem fent dues coreografies que vam fer l'altre dia al Festival de Nadal, pues, per tal que mostrem un poquet del treball final que fem dia a dia. Tres dies de fira, de xocs, de diversió, i convertir el pavelló en un recinte ideal per a passar les vacances on els clubs esportius de la Pobla van ser els protagonistes actius del programa d'actes. Amb les festivitats del Nadal ja finalitzades, l'esport torna este cap de setmana a la rutina. Les competicions esportives es reprenen, ja que les lligues es troben en estos moments en l'equador de la temporada. Així afronten els principals equips de la Pobla la primera part de l'any 2019. Comença l'any 2019 i amb ell continua en marxa la temporada per als principals equips esportius de la Pobla i també les principals competicions. Fins a finals de maig o principis de juny, les competicions continuaran disputant-se i anem ara a conèixer en quin punt es troben els principals equips esportius del municipi i les més importants competicions que s'organitzen. El que respecta al primer equip de l'Atlètic Vallbonense, la segona temporada consecutiva en la regional preferent ens deixa una classificació un poc més delicada que la de l'any passat per aquestes dates, però amb dades per a l'optimisme de cara a salvar la categoria. Després de 17 jornades disputades, els jugadors entrenats per Enrique San Félix estan situats al lloc 13 de la classificació, amb 19 punts, 7 punts més que el Mislata Club de Futbol, que és el conjunt que a hores d'ara tanca els llocs de descens. De la mateixa manera que la temporada passada, el Vallbonense està obtenint els seus millors resultats fora de casa, ja que han aconseguit sumar 12 punts en 9 partits disputats. El balanç, fora del Salvador Martí, són 3 victòries, 3 empats i 3 derrotes. Com a local, els resultats estan siguent més dolents i sols s'han aconseguit 7 punts, gràcies a 2 victòries i un empat. Este cap de setmana comença la segona volta de la Lliga i visitarà la Pobla, un dels millors equips de la categoria, el Torrent Club de Futbol. I sense eixir del Salvador Martí, el filial blanc i roig, que disputa els seus partits a la segona regional, és quart de la Lliga, amb 7 punts. Este pròxim cap de setmana jugaran contra el Cracs Club de Futbol, el partit corresponent a la jornada 16 del campionat. I pel que respecta al Vallbonense femení, a hores d'ara ocupen l'11è lloc de la classificació i per a elles, l'any 2019 comença amb un partit com a locals contra el Mislata Club de Futbol C. I altres que enguany estan passant complicacions a la classificació és l'equip de futbol de veterans. A les 13 jornades disputades només han sumat 11 punts, unes xifres que com a mínim es val de manera provisional per a estar fora dels llocs de descens. 2 victòries, 5 empats i 6 derrotes és el balanç que arrepleguen des de setembre. A esta primera jornada de 2019, la quinzena del campionat, s'enfrontaran contra el Meliana. I del Salvador Martí al pavelló d'esports, amb els equips sèniors del bàsquet Pobla. A la Lliga de Preferent, el bàsquet Pobla A és l'equip 8è de la classificació. El primer equip del bàsquet està tenint un irregular campionat després de baixar de categoria l'any passat des de la Lliga Autonòmica. Fins al moment s'han disputat un total d'11 jornades de Lliga i l'equip, entrenat per Gavi Fuster, ha guanyat 5 partits i ha perdut 6. La següent jornada del campionat serà este dissabte des de les 6 de la vesprada. Visitarà el pavelló d'esports de la Pobla el Picanya, un equip que fins al moment té els mateixos números que els de la Pobla. Una victòria ajudaria els de Gavi Fuster a pujar llocs a la classificació. I els que tenen una posició extraordinària és l'equip del Sènior B. Aquest equip de veterans són segons classificats de la seva lliga amb 10 victòries i una derrota en 11 partits disputats. I en tenis taula, l'equip de segona nacional està completant una temporada quasi perfecta.
Sergi Gómez, Ernest Rodrigo i Dani Tirado es troben durant la Lliga 2018-2019 en un estat de forma d'autèntic luxe i són els tercers classificats del campionat, a soles, dos punts del líder, el Paterna. Este cap de setmana juguen partida contra el Mediterráneo València. Esta partida serà una bona oportunitat per a poder continuar als llocs d'ascens. I en pilota valenciana, a hores d'ara, està disputant-se el Campionat Autonòmic d'Escala i Corda. Este prestigiós campionat encara es troba en la seva fase de lliga per grups i per part de la Pobla són 5 els equips que s'han presentat a la competició. A la categoria de segona hi ha un equip, 2 a la categoria tercera i 2 conjunts més a la quarta categoria. Una vegada finalitzi este campionat, arribarà una de les grans cites de la temporada, el Campionat del Corte Inglés. Comença el 2019 i per davant hi ha moltes cites esportives i quasi 6 mesos d'esport per davant fins a que es donen per finalitzades totes les competicions. La Pobla acull a coloms i colombaires de la comarca de Camp de Túria durant tot el mes de gener, una competició multitudinària que deixarà els millors coloms classificats per al campionat intercomarcal. Este serà el pas previ per a la més prestigiosa competició que també se celebrarà a la Pobla, però al mes de març, el campionat regional. L'any 2019 ha començat ple d'activitat per als colombaires del Club La Constància i també per a una bona part dels colombaires del Camp de Túria, amb la disputa del concurs comarcal de coloms esportius. El nostre municipi alberga la primera gran prova de l'any, que constarà de 6 dies de competició. Un primer trofeu que obri un any que va tindre un primer trimestre molt intens. El comarcal és una de les primeres competicions federatives que se celebren en competició oficial i d'ací de la Pobla van a classificar 16 coloms que van classificats a l'intercomarcal que es va celebrar en Marines. I després de Marines aniran els 16 millors de cada zona inter, que són 6 de tot el regional 1, que aniran a Marines i d'allí se classificaran per al regional que se va fer així a la Pobla en el mes de març. Les proves de colombicultura són proves molt dinàmiques, ja que una vegada que se solta la coloma no hi ha res previsible. Per tal de poder puntuar de la manera més justa possible, hi ha àrbitres que s'encarreguen d'avaluar el comportament dels coloms. No és feina fàcil, i sobre ell recau una important responsabilitat. Este comarcal ha comptat amb la presència d'àrbitres de categoria nacional. Les proves són de 2 hores, i durant les 2 hores cada minut que passa són 2 punts per colom, i després a partir d'ahí, conforme les parades que n'hi ha, que si n'hi ha menys 10 coloms tenen bonificacions, i a partir d'ahí ja, conforme les 6 proves que n'hi ha, que en de regularitat, el que més punts tinga és el que guanya. Però per important que siga este campionat comarcal, tan sols és el principi d'un primer trimestre de l'any que arriba ple d'activitat i de competicions per als colombaires. Fins a finals de gener continuaran competint, ja que este trofeu comarcal puntuarà per a poder arribar a competir a l'intercomarcal de Marines en febrer. Fins a la propera localitat, només arribaran els 16 millors d'estes proves. Una vegada en l'intercomarcal, els 16 coloms que obtinguen millor puntuació seran classificats per al regional, la prova més important, i que després de moltes dècades es disputarà la Pobla en març. Siguent l'any 72, l'últim provincial que es va fer en aquell entonces, és a dir, que ara se diu regional, mira si fa anys que no s'ha fet així en la Pobla i aquesta competició, que per a nosaltres és una satisfacció molt gran. La previsió és que així vindrà gent de tot arreu, gent de tota la comunitat, és a dir, que avui podeu veure que és una competició comarcal, ja som unes 100 persones, un regional puguem parlar que poden haver entre 600 i 800 persones cada prova. I el dia de la final s'espera un rècord de 1.000 i escaig persones, que això a cara al poble van gaudir de tot, de bars i de tot. Este campionat comarcal finalitzarà el dia 22 de gener i per part de la societat La Constància ja s'espera que arribi el mes de març per organitzar el regional de 2019. Calabaza, puchara.
Temps per a l'entrevista al programa En Xoc d'esta setmana i avui és un autèntic luxe tindre al nostre plató a un esportista del nostre poble que va vindre a explicar-nos, que ja ho ha fet en altres edicions del programa passades, en el nostre bloc de notícies, com és i de què manera és el seu esport o la seva modalitat, però diria que és un autèntic luxe esta setmana perquè és tot un campió nacional i no sempre, encara que el nivell esportiu a la Pobla cada vegada està més alt, es té l'oportunitat de poder tindre al nostre municipi a tot un campió d'Espanya. Ell és Gavi Vitar i és campió d'Espanya de tir policial, encara que ara s'endinsarem un poc més en totes les modalitats i els secrets que té. Benvingut al programa En Xoc, al nostre plató, gràcies per atendre la nostra crida. I anem a intentar conèixer aquesta modalitat, que és una miqueta tal vegada desconeguda per a la gran majoria, però que n'hi ha que deixar clar que al nostre municipi tenim tot un campió d'Espanya. Sí, sí, aixina és. Este enguany ja me vaig fer una entrevista, vam estar ací, i enguany ja puc aconseguir un campionat d'Espanya, que per a mi ha sigut molt important. Jo imagino que n'hi haurà molta gent que t'haurà preguntat, no? No anem a ser nosaltres els primers, què és això del tir policial, no? No és la primera vegada que et fan aquesta pregunta. No, no, la gent te ho pregunta exactament, o no ho entén, perquè la gent pensa en el que eixen les pel·lícules del tir policial. Sí. Però bueno, no és molt diferent a lo que eixen en les pel·lícules. Al final se tracta de... la modalitat que jo practique no és tir policial com a tal, encara que se pareix molt, és molt pareguda i de fet naix per un xèrif en Estats Units i se van anar a practicar per a policies, en policies allí, i d'ahí s'expandeix a tot el món i se fa com un poquet a nivell de federacions i a nivell esportiva aguarda no només a policies, sinó a tot el món. I al final lo que és realment és resoldre una sèrie de situacions on tu dispares a diferents distàncies, a diferents blancs, com si diguem bons i roïns, i a més dispares a través de finestres, dispares a través de portes, dispares a través d'objectes, dispares en moviment, dispares a diferents formes de blancs, mòbils i estàtics. Entonces, al final és un tir policial, no exactament igual com en les pel·lícules, però paregut, en el que compta és punx i és temps. Per tant, sí que és de veure que salvar la distància entre la ficció i la realitat, que és allò que tu practiques, sí que aquesta visió cinematogràfica, no? En certa manera, que pot tindre la gent, sí que els ajuda, no? A intentar comprendre en un primer cop. No? Correcte, una primera imatge, no? un pensament sobre el tir policial és exactament el que han vist moltes vegades, quasi tots, en alguna pel·lícula d'este gènere. Este any que hem deixat darrere, el 2018, és l'any que tu t'has servit per a consagrar-te com a campió d'Espanya, campió nacional, que ja són paraules majors dins de la modalitat, però clar, per arribar a este punt tan alt o a esta fita tan important, no?, dins de la teua, o del teu currículum esportiu, n'hi ha que tirar la vista darrere. Com començares? En quin moment? Està clar, bueno, n'hi ha que dir-ho, que este esport i la teua ocupació van de la mà, eres policia local a Sant Antonio de Benajever, però clar, en quin moment dius, o en quin moment detectes que esta és el teu esport, el teu hobby, la teua afició, quan començares a aficionar-te de veritat? Jo de xocotet, recorde que cuando... Jugando a las películas. No, sí. Cuando algún profesor en la escuela te pregunta tú voy a ser de mayor, yo recuerdo que yo creo que algún le ha dicho, yo voy a ser francotirador, de bons. Sí, entonces yo ya de chocotet ya apuntaba, y de fet, yo qué sé, yo recuerdo que yo ya de chocotet hacía per les hortes así, agarraba un rifle de perdigons y me anaba a tirar hasta rosos mateixos, yo, y ni una vez para que tiraba un montón de tirs, porque a mí les armes m'han apasionat siempre. Claro, al entrar en la policía, tuvimos ahí un camp. Pues es una herramienta. Yo realmente un arma de fuego la traté como si fuera una herramienta, no es ni más ni menos que una herramienta. Ahí entre, ahí tinc contacte. Un mitjà més del treball, que claro, es desitja a nivell de treball no gastar, però exactament, que està ahí. Jo crec que ha tret l'arma una vegada o dos i sempre estic en contacte amb ella i dono instrucció en això i dono instructor a tots els cossos policials. Ara mateix estic instructor de tir, d'instructor de tir, ha sigut instructor de tir de l'Acadèmia de Policia d'ací i estic donant instrucció a tots els cossos de seguretat, Guàrdia Civil, Policia Nacional, el Xanxe, ha vingut de tots els llocs d'Espanya, inclús de l'estranger, alguns curs que jo he pogut donar. O sigui que jo m'emprenc en això quan era xocotet i quan entré en la policia ho continuo. I ja vam fer ahir només entrar les primeres vegades. Tinguent els primers contactes en arma, ja m'anava a Barcelona i a altres llocs a competir, i a partir d'ahir te federes i ja entres
en les modalitats un poc més professionals. Bueno, per tant, estem davant d'una autèntica vocació, més que, que després s'haurà convertit en la gran afició o en la gran passió de la teua vida, però bueno, en este cas, este èxit en cas compren més, no? Perquè des de xicotet ansiaves el ser important, no? O ser referència dins d'aquest món, encara que tal vegada ho expressaves d'una altra manera, no? S'ha acabat com a francotirador com a tal, però quasi. No, jo ho penso així, no? Dic, jo diria això, però realment el que m'agradava era, no sé, m'apassionaven les armes i ha fet la meva carrera i la meva passió del meu esport i la meva dedicació en aquest sentit que estem parlant. Ara ens trobem davant de que a nivell nacional eres tot una referència en aquesta modalitat, però tornant també un poc la vista enrere, no? Una vegada ja que et fiques en la roda competitiva, en el circuit, quants campionats portes disputar fins al moment? Pues jo m'emprengui, bueno, en la policia entré en el 99, en el 2001 ja estava competint i ja m'ha manejat per tots els puestos d'Espanya, però vamos, però no una vegada. Jo he hagut anys que jo crec que quasi tots els fins de setmana de la temporada més forta de tir he estat fora viatjant en un campionat o en un altre. I inclús el mateix fin de setmana anava el dissabte a un puesto, diumenge a un altre. I he corregut tota Espanya diverses vegades. Això quasi tots els fins de setmana. Jo no puc comptar tots els campionats que ha fet. Fora a l'estranger hauré estat 5 o 6 vegades en estranger en campionats molt importants. I per així per Espanya, pues, campionats d'Espanya tots. I com jo t'he dit que això no és exactament policial, ha fet els campionats federats per la federació, que són el que ha guanyat enguany, i els policials també, que també ha guanyat alguno, que està tot un poc relacionat, molt paregut, però també ha guanyat algun campionat policial, en què sols es presenten policies. Correcte, ara passarem una miqueta més avant a parlar d'aquesta diferència. Està clar que cap de setmana, campionat, trofeu, competició en la qual et tornes a casa amb l'or, o quasi, amb un gran resultat, sempre són els que més se recorden. Però més enllà dels resultats esportius, quina és la competició que ha sigut per a tu més especial, aquella que et va marcar? Esta d'enguany, per supost. Sí. Esta d'enguany ha sigut la més especial. Esta d'enguany i el primer campionat policial que vaig guanyar. El primer policial el vaig guanyar en Huelva, exactament. I aquest campionat m'ha marcat molt per la dificultat dels exercicis, per lo complicat, per com es vaig resoldre, perquè també es tracta de resoldre exercicis, etapes en cada campionat. I això m'ha marcat molt. I després, aquest últim, per el que ha significat i per el que significa guanyar el campionat d'Espanya, en el que veixen de l'estranger i veixen de tots els puestos, pues és molt important. I és un logre que jo no tenia hasta avui. Des del 2001 estic buscant-lo i no el tenia hasta avui. Pues rememora una miqueta com va ser este campionat nacional, fent-nos un resum de com va ser aquella competició de tan bon record per a tu. Sí, pues esta competició pues va ser molt important per la gent que n'hi havia, perquè eren quasi 3-6 tiradors, val? Jo havia estat un desparat que no havia competit, i aquesta competició significava, a l'haver 3-6 tiradors, gent de molts puestos de part d'Europa, n'hi havia gent d'Itàlia, de França, de Portugal, de Suïssa, de diferents nacionalitats, dos dies competint. Jo me l'havia preparat molt bé, he estat en un psicòleg deportiu que m'ha ajudat moltíssim a poder controlar totes aquestes situacions que se plantegen quan tu vols guanyar. I després tot l'esforç aeri de tot l'entrenament i tota l'ajuda per a mi ha sigut una cosa molt important. Este campionat, com estàvem dient, podia participar gent que anava molt més enllà del propi cos de la policia. Clar, això presenta, o te presentava tu dos aristes, no? Per una banda, un supost augment de nivell de la competició, i dic supost perquè, clar, al participar gent que és fora del món laboral en el qual tu et mous, podria vindre gent que no coneixes, que tinguera molt de nivell. Tal vegada, aquests dos aspectes han sigut una miqueta els que sí que van poder complicar un cap de setmana, que al final se va donar bé. Sí, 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 precisament això, al vindre gent de fora, la gent que viatja d'un país del costat nostre o d'Europa a Espanya a competir, és gent que no coneixes. Clar, ja tens suport, no estàs tan habituat. Claro, i el que ve no és ningú mindungui allí, i el que ve és bo, el que ve segur que és bo. I si jo, no sé, si jo en guany he pegat
tren 25.000 o 26.000 tirs, a quin no ha pegat? No estaran en menys. Claro, a quin ha pegat? Igual o més, saps? Vull dir, doncs el que ve no sap mai, i el que se gasta diners per vindre a Espanya a fer un campionat d'Espanya, que al final sí, és una, sí, un open obert a tot el món... No ve soles de turisme. Claro, no, entonces no saps qui ve. Tu has que d'Espanya estàs més o menys controlat perquè estàs en ell. Al estar tu i dalt, pues, tu saps qui més o menys... O inclús si fora exclusivament policia, que com es volien tots els anys, més sí, a sovint estaria més gent, controlat. Però al vindre de fora no coneixes a tot el món. O sea, per això encara té més significat per a mi. Això. Estaves comentant, no?, un poc com fa un momentet, com... foren els inicis, o inclús has estat comentant com ha sigut la preparació. No? N'hi ha que destacar que aquesta modalitat, aquest esport, no és professional com a tal, vull dir, no vius d'ella. No, no. I l'esforç és màxim, el sacrifici encara és més. Com es combina? Família, treball, esport... És complicat, perquè, clar, és l'elit, però és del sacrifici propi, sí. I no se pot viure d'ell. Tots els esports en Espanya tinguem un nivell alt de competicions esportives a nivell mundial. No som massa gent i estem en el més alt sempre, després ho diem a nivell mundial. Entonces, tots els esports en Espanya són difícils, tots, perquè la gent es practica molt. I el meu no deixa de ser menys. ¿Vale? Jo, per estar a on estic, per poder aconseguir el que ha aconseguit enguany, jo tenia que entrenar 4 dies a la setmana en el camp de tir, buscarme la vida para poder entrenar 3 hores al dia, esos dies, preparar la munició antes, ¿vale? Cada vegada que va són 300 o 400 cartuchos, i després, si dius que no pots anar al camp de tir, en casa tens que tocar la pistola, perquè això és molt habilitat en la pistola. Se tracta de moviments, de desplaçaments, de aplegades, de eixides, i de desenfundes, de canvis de carregadors, entonces és molt important que tu tinguis mucha habilitat. Tots els dies tens que tindre un contacte amb la pistola, de mitja hora a una hora, tocar-la, i després en el camp de tir, pues, 2 o 3 hores. Això supon un cost econòmic en temps, un cost en temps i un cost econòmic important, de material. Clar, tenint en compte que el dia té unes 24 hores, que pots estar unes 8 hores dormint, sí, en el millor dels casos, i treballes... si la jornada laboral són 7 o 8, si entrenes 3, pues... la resta del temps què fas? Pues la resta tens que treballar i tens que atendre el resto de coses que tot el món tinguem en la vida normal. Una modalitat que estaves comentant, clar, es competeix en pistoles, és un arma. Les armes de foc no solen ser tampoc barates, també n'hi ha que estar constantment comprant munició, perquè no és una cosa que siga tampoc reutilitzable. Quin cost té practicar aquesta modalitat? No és barato. Jo reconec que és una modalitat cara, si la vols practicar també a un nivell alt, val? com tot, així n'hi ha gent que a l'any tira 1.000 tirs, 2.000 tirs, no supo massa. Clar, si te'n vas ja a un nivell de competitiu, sí, sí, vols aconseguir un objectiu... Al nivell que estàs, clar. Claro, al nivell que estic jo, és car. Jo enguany he comptat en ajuda de grans sponsors, de bons sponsors. Un arma pot valdre tranquil·lament 3.500 euros. Això, pas començar. Després, si al meu nivell no necessites una, necessites més d'una. Necessites una per entrenar i una per competir com a mínim, perquè les armes se trenquen, i la de competir la tens que reservar sols per competir. Després, la munició jo me la fabrique jo. Jo tinc autorització, tens una autorització especial de la Guàrdia Civil, i pots fabricar-te munició que te costa més econòmica. Ja és el que fas. Entonces, tu, antes d'anar a entrenar, te fabriques la teva munició... Ja són unes poques hores més al que estàvem parlant abans. Sí, se fa ràpid perquè tens màquines i tal que t'ho fan ràpid, però és més temps que has de dedicar-li a l'assumpte. Entonces, en quan també he comptat en empreses importants a nivell del món este que m'han patrocinat i m'han ajudat en el tema de ploms, la munició i tal, que és lo car. Una de les coses, no?, que sí que és veritat que t'equiparen els grans campions d'altres modalitats, que són campions nacionals com tu, però bueno, que tal vegada siguin més mediàtics, no?, que apareguin més per la tele, com estaves comentant. És aquesta ajuda desinteressada que donen els patrocinadors. Sense ells, què passaria? Pues sense ells, jo et dic una cosa, enguany jo he tirat una quantitat, pues, com t'he dit, uns 24-25.000 tirs, però avui tens que tirar el mateix i no m'ajuda ningú. Pues, al final... no m'ajuda ningú. Jo, com he tingut sempre també, això m'ha servit a mi per a poder donar classes i he pogut guanyar alguna cosa de diners d'ahir, i sempre el que he guanyat de diners d'ahir, pues, ho he invertit en el que és l'afició. Entonces, la veritat és que tampoc. Sempre he intentat que s'igualin, que aquest balanç estigui igualat, i els diners que han pogut guanyar per un lloc me'ls ha gastat en la meva passió i en el meu esport.
Vale, n'hi havia un somni, que ja el tenim, el campionat d'Espanya. Mm. Una de les coses bones que té l'esport és que t'obliga constantment a renovar-te, a esforçar-te i a estar al 100%. El següent somni ja el tenim l'any que ve. Setembre, Sèrbia, campionat d'Europa... Això ja estem parlant de paraules més que mayúscules. Què sensació, encara que queden molts mesos, però què sensacions tens de cara a aquesta gran cita? Què podríem dir que va ser? Pues tinc bones sensacions perquè a nivell d'equip sé que Espanya compta en altres companys que tinc jo de la meva modalitat, que són també molt bons, que estem molt forts a nivell d'Europa. Entonces, individualment, jo sempre confio en mi, sempre confio en mi. Claro, de ser aixina, entonces confio en mi. Per supost, és un objectiu difícil, és difícil, si un campionat d'Espanya és difícil, este és un poc més, però no és impossible, no és impossible, i també l'equip que tinc darrere de companys que m'acompanyaran, o jo aniré en ells, que anirem formant un equip representant d'Espanya, pues, també veig possibilitats. Entonces, pues, estic content i il·lusionat per aquest campionat. Pues, si vols, anem a tancar l'entrevista amb un desig i amb una promesa. El desig és el nostre, de que en aquest campionat d'Europa no anem a ficar-te pressió afegida. Vale? No anem a dir-te que volem, perquè crec que segurament eixiràs campió, sinó que volem que facis un gran campionat d'Europa, i la promesa teua, de que vingues així amb el millor resultat possible i que content com ha sigut aquesta gran experiència, i per què no, que un nou somni teu s'ha complit i a partir d'ella ja veurem què continua passant. Pues clar que sí, m'agradaria vindre, però en una copa així en la taula, m'encantaria. Però bueno, segur que ho intentarem, posarem tot, per la meva part, segur que posaré tot el que n'hi ha que posar i més, i en aquest objectiu estarem, i ja veurem, jo lucharé per aconseguir-lo. Bé, doncs prenem bona nota de la data i esperem que puguis tornar així, que puguem comptar pues, amb tu, o si també per equips s'aconsegueix un bon resultat, que puguin vindre també companys teus i que parlem d'aquesta experiència de Sèrbia 2019. Ha sigut tota una experiència positiva i de segur serà una de les grans notícies esportives que deixarà la Pobla per a este nou any que ara comencem. Moltíssimes gràcies per vindre a l'entrevista. Moltes gràcies a vosaltres per este ratet. Bé, doncs ja ho hem vist, l'esport ha de ser principalment vocacional, però després també té un punt d'esforç, de superació i d'il·lusió, com és el cas del nostre convidat, que enguany ha sigut campió nacional, i l'any passat, perdó, ha sigut campió nacional, i per què no? Este 2019 podria arribar, o almenys va lluitar per ser campió d'Europa. I fins ací el programa En Xoc d'esta setmana. Si volen continuar estant informats de tot allò que ocorre al nostre poble, els convidem a veure la pròxima edició del Dijous Notícies i les diferents repeticions d'aquest programa. Gràcies per estar al nostre costat una setmana més. Adeu. Els convidem a veure la pròxima edició del Dijous Notícies i les diferents repeticions d'aquest programa. Gràcies per estar al nostre costat una setmana més. Adeu. Els convidem a la pròxima edició del Dijous Notícies i les diferents repeticions d'aquest programa. El programa En Xoc d'esta setmana. Gràcies.